Els centres de salut de les illes obriran demà les portes als membres dels col·lectius de risc que es vulguin vacunar contra la grip A, recordant que formen part d'aquests col·lectius les dones embarassades, les persones de més de 6 mesos que pateixin alguna malaltia crònica i el personal sanitari i d'atenció immediata, com ara policies o bombers. El conseller de Salut convida a tots els membres d'aquest grup a vacunar-se. Que acudeixin en aquesta crida i ho facin, i que no pensin només en si mateixos, sinó que pensen que si ells se vacunen fan un bé a la col·lectivitat. A les Balears conformen el grup de risc unes 190.000 persones, segons dades de la Conselleria de Salut. Per tant, hi haurà vacunes per tothom, ja que a les illes se n'han rebut 215.000 dosis. Ara bé, les autoritats també demanen a les persones grans de més de 65 anys i que no pateixin cap malaltia crònica que no es vacunin. Per poder vacunar-se, els interessats han de demanar cita prèvia a aquest número de telèfon o bé anar directament als centres de salut per demanar la cita. Tot i que no s'espera una afluència massiva dels ciutadans, la campanya no té data de finalització.